Doncs mentre els pagesos passaven la nit a la C-17 a 3:45 de la matinada, s'ha produït un accident entre un vehicle extern a la mobilització i un remolc d'un dels pagesos. Aquestes són les imatges que mostren com ha quedat el cotxe implicat. Segons han informat els mateixos pagesos, els Mossos d'Esquadra van abandonar el lloc del tall durant la nit i un dels accessos, afirmen, va quedar sense vigilància ni senyalització suficient. L'home, que ha xocat contra el remolc, segons ha pogut saber BOTV, es dirigia a la feina i no va veure que l'accés a la C-17 encara estava tallat. Bé, la nit anava marxant molt bé i sobre 3:45, doncs, jo dormia al costat del meu remolc i de cop doncs, he sentit una gran patacada i que el remolc es desplaçava i s'ha colat un cotxe. Degut a la mala organització gran dels Mossos d'Esquadra, perquè han tret els conos i ell, pobre, s'ha colat i vull dir, estava tot negre i el remolc estava entravessat al mig de tots els tractors i s'ha estampat a sota el remolc. Doncs el cotxe està per llançar, una gran desgràcia, i el xòfer doncs, no s'ha fet mal, afortunadament, però és potser una desgràcia molt grossa.